Les fruites. La poma. La pera. El plàtan. La maduixa. La cirera. El raïm. La taronja. La mandarina. La llimona. La síndria. El meló. El kiwi. La pinya. El préssec. L'albercoc. La nectarina. La pruna. La figa. El caqui. La magrana. El mango. La papaya. El coco. El litxi. La xirimoia. L'alvocat. Els gerds. Les mores. Els nabius. Les groselles. Els fruits vermells.